hagut un moment de la gala que la Clàudia Font, quan li tocava dir el guanyador del vi Tenia rosat... moltes ganes. Tenia moltes ganes de dir fins als collons. Rubén Parera, què tal? Bones, bé. Fins als collons... De què, no? De què no? D'aquí. D'aquí. En quin moment vas posar el nom? Això surt a casa amb el meu company, el Jordi Guasc, i el meu pare, el Jordi Parera, que a més tothom a casa es diu Jordi. El meu altre company es diu Jordi Puigmacià, al final és complicat i un dia... un mal dia, al final no és un bon dia quan et queixes així. Un mal dia, jo recordo que estava girant una pila de compost manual perquè no teníem un toro elevador per girar-la, una història de pagès, però em vaig fotre molta mala llet i vaig fotre'm a cridar així, no? Estic fins als collons, estic fins als collons orgànicament parlant. Aquells moments que són... que et fas nou, no?, per dins. Sí, per dins, bueno, és que és necessari treure-ho. Terapèutic, clar, moments terapèutics. Ho treus i quedes com alliberat. I llavors mon pare em va veure amb la forca, remenant la pila, cagant-me encetant, i va dir, hòstia, com estem, no? Dic, és que estic fins als collons, papa, és que estic fins als collons. I d'aquí va sortir la idea, de dir, hòstia, hi ha una sensació que em sembla que, i més amb el país com està visquent, hi ha una sensació general, i d'aquí va venir l'idea, d'una mala llet pròpia de pagès, però convertida en una idea de... El Jordi, mon pare, el Guasc, em va dir, ei, jo també estic fins als collons, doncs va, fotem-ne un vi. Així ens va. Hi ha dues característiques, hi ha dues coses que vull ressaltar. 3, bueno, 25, ho resumiré en 3. Estan fent uns vídeos molt xulos a Instagram, i recomano a tothom que els vegi, de molta gent que ha tastat aquest vi i que després s'ha gravat fent algun missatge que estava fins als collons, no? Jo, si em deixeu, en faré un d'aquí uns dies i me'l pengeu, no? Fins als collons, perquè em feia molta il·lusió, dic, ja no puc dir res, perquè clar, si dic alguna cosa, llavors es notarà potser que ha guanyat. L'ampolla no és del mateix... És un litre. I això també és perquè el disseny... No, és la lògica. Nosaltres, tot el col·lectiu que va amb mi, que ja sabeu, doncs, el col·lectiu de festival, de Llum amb Vins, estem intentant amb molta força, i ara hem obert un bar de vins nous que es diu Salvatge, de vins naturals, i estem incidint en dignificar el vi Adoi. Jo recordo de petit que el vi Adoi sempre el dolent, el barato... No, dignifiquem el vi Adoi perquè és on hi ha el consum. El consum està aquí, a mamar i beure porró, ampolles de litre, i és lo lògic, jo compro 1 quilo de patates. Doncs vull 1 litre de vi, Adoi. En aquest cas, fins als collons va voler sortir en fase embotellada de litre. Però el mateix concepte, dignificar el doi com sigui, de manera que sigui i amb qui sigui. Però sí que es desprèn, amb aquest fins als collons, l'ampolla d'1 litre, aquell punt de dir, som rebels, volem dir alguna cosa més, que no sols que no és poca cosa, que el vi. La idea aquí no és transcendir el territori, soc molt sincer com a agricultor, jo tinc vins amb les que sí que pretenc transcendir el Penedès montserratí, m'esforço i em trenco l'esquena perquè algú es begui aquell territori, però aquí no els fins als collons no. La il·lusió fins als collons era, imagina't, si és cutre, que m'encanta l'idea, la platja de Calafell, que és on em portaven els meus pares a fer els estius, aixeques la nevera i en comptes de sortir una Coca-Cola o una Estrella d'Am, m'imagina quines marques, no? Surt un fins als collons, un vi de suaf, o un vi de beure, un glu-glu-glu o un porró. Aquesta és la idea de fins als collons, que bevem vi com a refresc, com a aigua natural que és. El 90% d'aquest vi és aigua. Punt, és així de senzill. Aigua que prové de la fruita, no transformada ni de dalt ni de baix, ni d'aqüífers ni del cel. Aigua de fruita. I una mica d'alcohol, ok. Doncs baixem-li l'alcohol perquè sigui un refresc. No, em sembla meravellós. No puc afegir res més, sinó que interessant que proposeu més coses a part d'una ampolla. O sigui, així... No? Parlàvem abans també, en un altre moment hem parlat de l'esperit. Doncs l'esperit es pot atacar des de diferents bandes i aquesta és una banda i és fantàstic. O sigui que només et podem felicitar Felicitats per l'apertura, felicitats i gràcies per deixar-nos la festival. També. Per editar el curt de la jaqueta metàl·lica. Que aconsello a tothom que quan el vegi el vagi a mirar, que està penjat aquí a la web, que l'hem gravat a la festival. Molt bé. Aviam, la idea sempre ha sigut sumar, casa meva és casa de tots, perquè casa de tots espero que sigui casa meva. Clar. I moltes gràcies moltes felicitats pel nou bar, per venir, perquè jo sabia que ens va fer molta il·lusió quan vam veure que guanyava, i va dir perquè al final no és un vi amb denominació d'origen,
cal de dir-ho. I a la guia, això... Ha sigut ben curiós. Jo també, mira si és curiós, un vi que no és rosat, perquè és un claret, en el fons és un claret, que no és DO i que és natural, radicalment parlant, ha guanyat en una categoria que no és la seva, que és rosat, perquè algun lloc tenia que estar, s'hi ha quedat, no? Però és un xarel·lo, blanc, és una garnatxa blanca, i és un sumoi de caire baix, el sumoi no és un negre de potència, amb la qual cosa és un claret, no passa res. Hem guanyat el millor premi claret que no existeix. Algun lloc també, és que el va ser aniversari, però també t'he dit una cosa, Però és molt guapo, això, és com si els collons a tots, saps? És difícil, no? Perquè al final nosaltres estem darrere treballant amb denominacions d'origen, ficant els vins a dintre, però clar, l'apartat de vi de taula, o sigui, el que seria vins sense DO, que el fiquem nosaltres, va creixent. Clar, és que hi ha molta gent que està fins als collons a alguna cosa. Exacte, i per què no els has de tenir en compte, no? Però també, per altra part, és difícil dir-li el que seria a la Generalitat, al Departament d'Agricultura, no? A l'Incavi, és que això està passant. I jo no li trauré, jo aquest vi l'he acceptat, l'hem tastat, està molt bo, és vi de taula i si guanya, guanya. I al final la gent, parlant s'entén, no hi ha hagut cap problema, ni molt menys, ells tampoc ho sabien, però vam dir, hi ha molts vi de taula, I el Joan Rubió, que és el que després l'anirem a buscar, el tiquet no és vi amb DO tampoc. I és un altre vi natural, que aquí deixeu-me ficar-hi la falca del vi natural. Jo sóc una persona que vinc del món tecnològic, sóc enginyer agrònom, sóc enòleg bioquímic i vaig estar molts anys amb una mentalitat molt cartesiana, però com que sóc fill de pagès, alguna va passar dins meu que no quadrava, al cap dels anys, que això és lent. I al cap dels anys, al no quadrar tota aquesta mentalitat cartesiana amb la fase ancestral de fill de pagès, clar i català, em vaig trobar al lloc, i el lloc va ser l'elaboració del vi natural. Un lloc on tot és més pausat, on tot és més... té una forma de fer més d'ofici, no de tecnifici. I vull dir en veu alta que el Joan Rubió de Caltiques, que fa un xarel·lo espectacular, també treballa en aquest sentit natural al celler i biodinàmic a la vinya, i està bé que siguem premiats, aquests que mica en mica seiem al cap d'un món molt outsider, fins ara, la veritat. Doncs, Rubén, un plaer xerrar una estoneta amb tu, moltes felicitats i seguim parlant. M'ha semblat que tenim molt de missatge encara per donar. Ho hem de dir o no? Tanquem? Estic fins als collons! Que vagi bé, adéu! Moltes gràcies.